I tornem a estar així. Mireu, avui anem a treballar en aquestes peces que de vegades vegem en les botigues i dius, i jo en això ja què faig? Si està ja tot fet. Doncs és que podem fer moltes coses. Jo avui us vull ensenyar una tècnica que es pot gastar així, però també es pot gastar en altres materials, que és la del decoupage. Es tracta de cobrir en pegamento i un paperet fi de colors o estampat per a donar-li color. Atenció als materials, que els teniu tots per casa. Els materials que anem a necessitar seran cola blanca i un poquet d'aigua, un pinzell que siga suau per a no trencar el paper, paper de seda o paper de decopatge, que és paper molt finet que pot estar o en llis o en estampats, i les figures, en aquest cas gastarem les de Porexpan o boles de paper per a decorar-les. Esta tècnica la podeu gastar en pràcticament qualsevol material. El primer que anem a fer serà dissoldre cola blanca en aigua. Mentre esperem que aquesta solució es vagi fent, agarrarem el paper i el tallarem a trossets menudets, com si fos confeti. A mi m'agrada trencar-lo, però el podeu tallar, però a mi m'agrada aquesta textura. Val? Com les figuretes són menudes, farem papers menudets, però podríem treballar en figures més grans, en trossos més grans. Tot depèn d'allò que vulguem fer. Vaig a començar per l'estrela. He pensat que l'estrela la faré de dins en verd, i de fora, aprofitant aquest escalonet, en roig. De manera que me quede aproximadament aquesta combinació de colors. Però el que anem a fer és, sense sucar molt perquè no vagi xorrejant, ficarem primer una capa de cola i fixeu-vos que en el propi pinzell, sense haver d'embrutar-nos massa, podem anar col·locant. Ara que ja tenim tota la part roja, vegeu que el paper va soltant el seu colorant, així que aneu a espai. A veure un momentet, perquè així me faltava un poc.
començarem pintant l'estrela. I un poquet a posta, no vull que quede exactament, sinó que es barregen les voretes, però en compte. Per a fer els detalls finals, buscaré les tiretes més estretes o me les faré jo. Si sou de purpurines, és el moment de tirar-li purpurines, abans de que s'asseque tot. Val? Jo, mentrestant, faré la part del darrere. Al final, repassarem els espais que ens han quedat. Així puc ficar-ne una de roja. Ja tenim la nostra estrela. Val? Podríem, quan s'asseque o ja que estem bruts, podríem fer-li el maneguet. Per a l'angelet pense que vaig a fer-lo tot de plata. Hem de tindre en compte que el paper de seda de plata no és tan porós com els papers de colors, perquè va el brillant metal·litzat. Per tant, necessitarem un poc més de capa i molta paciència a l'hora de ficar les peces, val? Ahí. I ara el que sí que hem de fer és acompanyar en el pinzell per a que el paper, perquè no quede aire baix del paper i el paper que nosaltres fiquem agarre la textura de la figureta. Ens podríem plantejar de jugar en aquesta textura com de trencat i deixar unes quantes parts pintades i les altres no. Si realment haguera volgut fer això, possiblement haguera ficat en un color un poquet més fosc per darrere i després acabar en el plata d'esta manera craquelat. Bé, doncs, ja tenim el nostre angelet metal·litzat. Si vos fixeu, al final he hagut de fer en tisoretes per a buscar els raconets perquè, efectivament, l'angelet té molts raconets i molts detallets que volia que no es pergueren. Ara, per a no atacar i no tocar-ho més, esperaré que s'asseque per a fer el piuet de dalt. I en això ja teniu diferents models de com fer figures en decoupage. I així tenim el nostre angelet, la nostra estrela i la nostra bola. Vos recorde que podeu cobrir pràcticament tot amb aquesta tècnica i sempre busqueu paper que siga molt finet, perquè és el que permetrà en el pinzell anar rescatant tots aquests relleus. Val?
També hi ha una cosa que vos volia dir, i és que si vos fixeu, com que hem gastat un paper que té molt de colorant, a mi m'agrada l'efecte que fa quan els colors es barregen i el roig així li ha furtat un tros al verd i el verd li ha furtat així un tros al roig. A mi personalment és una cosa que m'agrada, no? Que la pròpia tècnica tinga una vida pròpia i hi hagi un punt d'atzar. Si no voleu que us passi això, doncs treballeu en papers que no decoloren, a part de que no vos tacareu les mans. Bé, doncs, com sempre, si vos ha agradat, doneu-li al like. Sobretot, envieu-nos fotografies i comentaris sobre com vos ha anat aquesta experiència i subscriviu-vos al canal si voleu saber altres coses per a este Nadal.